els xiquets van jugant, van tirant piules, emulant el correfoc i emulant el seu patró. Qui sóc jo? Ferro! Que mariquita esteu, tio? Qui sóc jo? Ferro! Sóc Sant Raro! Patró dels borratxos, la gent del malviure, aguda i per haver! I avui ha vengut ací a este poble a dir-vos que fa un any que tinc poca feina perquè tinc a tots tancats en la presó, tots els blaus. Però ara, cap a Cales Gourmet ha obert una nova tenda on regalem màsters a 3 euros i també el dilluns i el dimarts de 10 a 11 a 5 euros n'hi haurà també màsters doble. Així no és que ja podeu agarrar bolletes. Avui, que la nit és clara i silenciosa d'oro i que tot dorm, els dimonis estan ja tots preparats per la festa i no vos peguem en la palissa perquè en aquest moment serà foc, rebombori i polseguera! Dimonis! Des d'ací faig un pacte a vosaltres! Aguga, uga, nequis! Això és el programa de festes que es van enganyar. El que no vulgui pols, que no vagi a l'era!